Neo. Una vacuna anticonceptiva per a senglars. La població de senglars ha crescut a un ritme important en els últims anys. Els animals no tenen depredadors i viuen i mengen bé perquè els hiverns no són molt rigorosos, el que fa que es reprodueixin més i a una edat més primerenca. La seva proliferació és un fet que preocupa els municipis més propers als boscos, on es desplacen buscant menjar, causant incidents amb el trànsit, ensurts dels veïns i danys als conreus i als jardins de les cases i dels equipaments públics. Reduir la població d'exemplars a les zones urbanitzades no és fàcil. No es poden caçar pel risc que comporta aquesta mesura per a la ciutadania, així que investiguen nous mètodes per controlar-los. Investigadors del Departament de Sanitat i Anatomia Animals de la Universitat Autònoma de Barcelona han posat en marxa un projecte pilot per assajar una vacuna anticonceptiva en senglars propers al Parc de Sant Llorenç del Munt. Ho faran amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona i dels municipis de Matadepera, Terrassa, Vacarisses i Sant Cugat del Vallès. Els investigadors avaluaran i validaran l'eficàcia d'aquest tractament per controlar la fertilitat dels senglars que deambulen per les zones urbanes i periurbanes i mantenir-los en el seu medi natural. Doncs realment és una immunocontracepció, vol dir que és una contracepció basada en una resposta immunitària de l'animal. Com ho aconseguim? Doncs simulant el que seria una vacuna. Doncs el que es genera és una resposta immunitària de l'animal contra l'hormona que regula tota la reproducció. Genera anticossos contra aquesta hormona. Què passaria en les femelles? En les femelles el que passa és que s'inhibeix la reproducció i per tant no hi ha ovulació, no hi ha producció d'òvuls. I alhora tampoc hi hauria una reducció en la producció de les hormones sexuals femenines. Per altra part, en el mascle el que hi hauria és també una inhibició de la producció d'espermatozous i alhora també una reducció dels nivells hormonals d'hormones sexuals masculines. Per la qual cosa, actuant sobre la femella hi hauria una acció buscant una reducció poblacional i en el mascle el que es tractaria és de reduir la dispersió, la mobilitat d'aquest mascle buscant territori perquè estàs reduint les hormones sexuals masculines. Per tant, seria una acció buscant un doble efecte, via masculina i via femenina. La vacuna té una durada variable d'entre 2 i 5 anys i s'aplicaran als exemplars més joves que s'inicien en la pubertat. Primer, els investigadors prendran mostres de sang, pèl i saliva per analitzar el seu nivell d'hormones reproductores abans del tractament i després se'ls inocularà la vacuna. També se'ls col·locarà un transmissor per realitzar el seu seguiment. D'aquesta manera, sabent on es troben, es podran tornar a capturar passats uns mesos i tornar a agafar mostres per determinar-ne l'efectivitat. La vacuna s'assajarà durant els propers 4 anys en gairebé un centenar d'animals per any. Serà la primera vegada al món que es provi en un nombre tan elevat de senglars de vida lliure. Fins al moment, s'ha aplicat en exemplars en captivitat al Regne Unit i en cérvols en llibertat als Estats Units, entre d'altres espècies, amb una eficàcia del 80%. Si tot va bé, el tractament podrà ser utilitzat com una nova mesura a afegir a les que ja s'utilitzen en la gestió del senglar.